L'ICAP és teu. Per això, l'ètica i les bones pràctiques en el govern de l'ICAP han de ser l'eix d'actuació de qualsevol junta de govern. En matèria de governança, medi ambient i ètica. Garantirem la transparència en la gestió i en la contractació. Fomentarem la igualtat entre advocats i advocades, la conciliació i la solidaritat entre companys. Elaborarem i executarem un pla de sostenibilitat 2025-2029. Impulsarem mesures per a la inclusió en el món laboral de companys amb discapacitats. El col·legi s'implicarà en els drets laborals de l'advocacia i incentivarà un conveni que reguli les retribucions mínimes de les advocades i els advocats que treballen per compte aliena. A vallejonavarro.cat hi trobareu tot el nostre pla de govern en matèria de governança, medi ambient i ètica. L'ICAP és teu!